És el temps de donar la seva opinió, de que vostès participin al programa a través d'una línia telefònica, 902 04 04 11, 902 04 04 11, perquè avui parlem d'aquests 7 vots a favor, 2 en contra. Finalment, l'Ajuntament d'Ascó es presenta com a candidata, no sé si dir finalment, o que ja se sabia, es presenta com a candidata per acollir aquest cementiri nuclear. Quina ha estat la nostra pregunta? Avui hem sortit al carrer a preguntar: acceptaries un cementiri nuclear al teu municipi? I mentre els nostres espectadors van pensant una mica quina és la seva resposta, nosaltres anem a veure quines han estat les de la gent del carrer. Sobre lo de Ascó y sobre la nuclear esa, no estaría de acuerdo en mi pueblo que pusieran eso. No, pero seguramente siempre sean riesgos de fugas o contaminació i probablement afectaria, no?, si està al costat teu. Doncs a mi no m'agradaria que hi hagués un cementiri nuclear al meu poble. Jo sí que ho acceptaria, sí. Aceptaría el cementiri nuclear a la meva ciutat. No sé, porque si dicen que trae tantas cosas malas y por otro lado va bien, yo qué sé. No, perquè ja n'hi ha prou i perquè no coneixem què pot passar d'aquí 10, 15, 20, 100 anys, no sabem què pot passar i no vull. Porque eso, a la larga, puede reventar todo eso. Més que res, m'és igual això que s'ha fet, que es creï és el medi ambient. El medi ambient s'ha de cuidar i és superperillós tenir això a prop. Crec que són força segurs i es demostra que a Europa, pràcticament, a Europa occidental, no ha hagut cap accident en cap instal·lació d'aquest tipus. Pero mire, también oigo por la radio que dice que si dan tanto dinero y que hay tanto trabajo, pues yo creo que si lo entierran bien, hay tanta cosa que hace daño que no solo eso. Desconeixement, escepticisme per alguns, altres, en canvi, ho tenen molt clar. Nosaltres, doncs, per acabar de manir aquest pulsòmetre, ens acompanyen aquesta nit el Manel Adelantado. Ell és membre del grup d'energia d'Ecologistes en Acció i llicenciat en Física. Molt bona nit. Bona nit, què tal? I també al seu costat tenim a l'Anna Rosa Martínez, que ella és delegada de Greenpeace a Catalunya. Molt bona nit. Hola, també. bona nit. En primer lloc, comentar que hi ha un altre poble que s'assuma, la seva candidatura. En aquest cas és fora de Catalunya, per tant, bé, un aplaudiment, no sé si per la solidaritat o per les ganes, en aquest cas, de guanyar diners. El poble es diu Sant Hervás de Campos, es troba a Valladolid, i comentar també que avui els dos convidats que tenim avui ahir van assistir a una concentració celebrada a Barcelona en contra de l'energia nuclear, com molt bé mostra també les vostres xapes. Com va anar aquesta concentració? Bé, per la precipitació va anar força bé, perquè aquest tema ha sortit com un bolet per nosaltres, pels que estem en contra, i la capacitat de reacció no és infinita, no? Però per ser un bon començament de tot el que té que venir a partir d'ara, crec que va ser un bon començament. Estem satisfets. Com penseu que està anant tot plegat? És a dir, i quan dic tot plegat em refereixo a la proposta d'Ascó per una banda, les declaracions de Montilla dient que no està a favor d'aquest cementiri, que en principi Catalunya, cap territori de Catalunya s'hauria de demostrar favorable a aquest cementiri nuclear, fent aquesta carta, en principi simbòlica, cap a l'Estat. També les declaracions del ministre d'Indústria, Miguel Sebastián, dient que de solidaritat res, que Catalunya consumeix molta més energia de la que produeix. Aquí el problema és que s'està entenent, i el Sebastián sembla que vulgui que nosaltres ens creguem que Catalunya consum energia i que aquesta energia ha de ser nuclear. Això per començar. L'energia nuclear és innecessària. No la necessitem i ara tenim les tecnologies renovables que la poden substituir si ens marquem un termini, si diem anem cap allà. Per tant, què hem de fer? Si tenim una energia que no és necessària i que la podem suprimir a mig termini, doncs ara, o a curt termini, perquè les podríem apagar totes ja, d'acord? És apagar-les. I aleshores, els residus aquests, que ja tenim i sabíem quants tenim, podríem pensar què en fem, d'acord? El Montilla, el president del grup de la Generalitat i el ministre d'Indústria, el que estan fent és jugar com si això no fos possible i com si haguéssim tots de tenir un cementiri nuclear i acceptar-lo aquí a Catalunya o fora, no? I aleshores aquí és on nosaltres tampoc no volem entrar. A mi, jo aprofitant, perquè hem vist l'enquesta, m'agradaria fer una breu classe didàctica. Què és un cementiri nuclear? Què seran aquestes 7.000 tones de residus nuclears? Què significa? Perquè molta gent diu que no, molta gent diu que sí, però realment, cementiri nuclear, la veritat, una breu classe. Aviam, és l'evidència que els residus, des de 50-60 anys que tenim energia nuclear al planeta, no han tingut ni tenen ni es veu que tinguin cap solució. Per tant, és una manera d'amagar
la merda sota la catifa. No sabem què fer-ne, els posem en un magatzem i allà els guardem perquè ningú els toqui. Però hem de pensar que aquesta merda és molt tòxica, és molt radioactiva i seguirà sent perillosa fins dins de 485.000 anys. Que, a més, conté plutoni, que és un element d'ús militar molt important. De fet, l'energia nuclear, la col·laboració amb França, amb Vandellós ho va començar perquè això que diuen que han de tornar les restes, França les tenia aquí, aquesta central, per produir plutoni per al seu arsenal nuclear. De moment a Espanya no tenim cementiris nuclears? No, ara els residus estan a les piscines, però també hi ha una cosa que es diu ATI, que són magatzems temporals individualitzats, que estan en cada central, que aquesta és una opció que de sobte sembla que no interessa. Mira, aquí s'està parlant de cementiri nuclear, però qui està guanyant? Qui té a guanyar o perdre no som els ciutadans que hem de pagar la factura, sinó són les elèctriques que tenen les centrals. O sigui, aquí estem tenint una discussió que al final està beneficiant, amb els nostres diners estarem beneficiant a Endesa, a Iberdrola i a Unión Fenosa. Perquè ells estan produint aquests residus, produint electricitat en centrals nuclears i produint uns residus que al final ells paguen una mínima part de la factura i la factura la paguem nosaltres. Estem parlant de 13.000 milions d'euros només fins a l'any 2070 per tenir-los allà guardadets i que tots nosaltres pensem que ja no passa res. Quin risc hi ha? Si aquest cementiri no es fa correctament amb les mesures de seguretat, quin risc hi ha per la ciutadania, per la salut? Què pot passar? Transports. Aviam, torno a dir que mentre ningú els toqui, no hauria de passar res. Ara, parlar de que ningú els toqui d'aquí a, jo dic 240.000, la Ana Rosa diu 480.000 anys, no ve d'aquí, potser haurem desaparegut del planeta i encara estaran aquí, no? Però és que per portar-los a un magatzem centralitzat hauran d'haver-hi transports periòdics de cada una de les centrals que hi ha a tota la península cap a aquest puesto. Però de moment ja està aquest transport cap a França. No. Això va ser puntual, per exemple, quan va incendiar-se Vandellós 1, que es van tenir que evacuar tots el combustible i es va portar a França. A més, el primer contracte, com deia ella, d'aquesta primera central era de portar els residus allà perquè allà n'extreien el plutoni per fer bombes atòmiques. Això es va acabar. Ara, actualment, cada central té els seus residus a les seves piscines que té a les seves instal·lacions. En canvi, aquest magatzem centralitzat composaria el transport periòdic del que anessin continuant produint cada una de les centrals. I hem de tenir en compte que 2 de les centrals que tenim a Espanya estan a Càceres, a l'altra punta de la península. Perquè us feu una idea. I a banda, perdona, i l'últim punt, que és perillós, a banda que d'aquí a 240.000 anys, qui sap de l'estabilitat geològica del terreny, que no pugui haver-hi un terratrèmol, una gran avinguda del riu Ebre que s'ho emporti tot cap a baix. Però és que, a més, tenir-ho tot centralitzat ho converteix en un objectiu prioritari d'atacs terroristes. I sabem que després de l'11 de setembre no estem dient cap bestiesa, no? Per tant, tenir aquesta concentració d'un material tan perillós, 7.000 tones en un sol lloc, és un objectiu terrorista i això s'ha de tenir en compte i no sé si en són conscients la gent del poble d'Ascó. Terrorista o militar, perquè estem parlant d'un termini molt llarg. Mireu, heu de pensar que això copien un cementiri que ha aparegut a la premsa, a Holanda, que és tan fantàstic, que s'hi fan obres de teatre a dintre, etc. Aquest projecte és el fruit de 15 anys de negociacions socials a Holanda que allotja els residus d'una sola central, que això tampoc no s'està dient, i que, a més, doncs no hi ha hagut un gran problema de transport i que estava associat a un calendari de tancament d'aquesta central nuclear holandesa. Aquí no tenim res d'això. Aquí volem posar junts els residus de 8 centrals nuclears en una zona. Bueno, a veure, aquest país no és pla com Holanda. 8 centrals que continuen produint i que no sabem quan les volen aturar. Si les volen aturar fins a 40 o 60 anys, serà una producció de residus que encara no sabem quants milers de tones estem parlant. Per tant, la nostra condició irrevocable és primer tancament. Sabem quants residus tenim, deixem de produir-ne més i aleshores parlem democràticament i d'una forma transparent a on els ubiquem, perquè, evidentment, es tindran que quedar aquí. El que no acceptaríem sota cap condició seria una exportació dels residus cap a tercers països. S'han de quedar aquí a Espanya. Però primer, per parlar, negociar on els posem, primer exigim un tancament, parar de continuar fabricant aquests residus.